plaça de l'Almodí o Font de Dins. Vostè es troba en la plaça de l'Almodí, que constitueix l'element més característic del nucli antic d'Onda i una de les places més singulars de la Comunitat Valenciana. Rectangular i amb algunes irregularitats en el seu traçat, la plaça degué ser completament tancada, amb accessos a través de 4 carrers que es troben situats als angles, davall dels porxes. D'aquestos antics carrers encara hi ha 3, quedant un altre accés creat posteriorment a través d'un carrer en el centre del seu costat major. La plaça va servir de lloc de mercat des de l'any 1418 fins al segle XIX, que va ser traslladat al Pla. Va ser un important centre d'emmagatzematge, compra i venda de gra, d'ací el nom de plaça Almodí, paraula àrab que significa gra o lloc on es comercialitza amb ell. En l'actualitat encara hi ha un pou en el costat sud, junt a l'antiga font que va ser cobert en 1853. A més de mercat de gra, també ho era de molts altres productes, com ara l'escorxador i la carnisseria, que es trobaven en la part nord de la plaça junt a l'entrada principal. El porticat de carreu que s'observa correspon al període gòtic del segle XV. Fixes que en un dels seus costats encara conservem l'antiga presó, ubicada en la Torre del Rellotge, de mitjan del segle XVI, de les quals distingim algunes de les seues portes i les seues voltes originals. Els edificis actuals que emmarquen la plaça es van reconstruir sobre els primitius del segle XIX i XX. En l'actualitat es continua considerant el principal lloc de reunió en el centre històric i en ell hi tenen lloc gran quantitat d'esdeveniments musicals i firals.